Jo no estava desconsolat perquè no sabia ni com em deia. No sé si vostè és com jo, senyor jutge, però pel que fa a mi era la primera vegada que perdia el meu pare. Wilfried rep la notícia de la mort del seu pare. Cavaller inhumanat! Encara és un noi amb el cap ple de fantasies infantils, però ara haurà d'enterrar el pare. No és veritat, Wilfried, no l'escoltis! El teu pare és l'assassí de la teva mare! D'aquí partirà un viatge cap a la maduresa que el portarà als seus orígens. Però! Però si estàs aquí, no som jo! Esperarem que tots estiguin d'esquena i marxarem corrents! Però que... És la pròpia història de Wajdi Muawad, nascut al Líban. Va passar la infantesa a París i la joventut al Quebec. Però si estàs mort! Sempre veus les coses pitjor del que són! No estàs mort? I això què cabria? Home, res! Éreu vosaltres, aquests dos? Som nosaltres. Som molt guapos. Curiós és el seu llenguatge teatral, amb juxtaposició de somnis, aparicions i realitat, o la superposició de plans temporals. El pare difunt és un personatge més i de vegades apareix simultàniament en tres edats diferents. Hi ha un zoom que apareix enrere, de cop i volta et trobes aquí, et trobes allà, en qüestions de segons, com si la càmera girés o com si hi hagués un tall, i és teatre. En aquest sentit és, bueno, és molt contemporani. Cementiri està ple, no queda cap lloc. Què, pare, què fas? Res, em podreixo. Què vols que faci un mort si no podrir-se, després de 5 dies al sol? Era, et posaré colònia. Sí, això acabarà de cremar-me la cara. A ti que facis el mort! Amb freqüents dosis d'humor, Wajdi Muawad, sobretot, toca la fibra. Commou. Hi ha alguna cosa que sobrepassa lo racional i ataca directament de mica en mica un lloc que és irracional, no? És el que es deia la catarsis. Ha arribat el final! El Wilfried és aquí! El Wilfried és aquí! Parla de la identitat d'un mateix, del fet d'estar perdut, de saber qui som, on som, d'una crisi de valors, de l'exili tan habitual ara també als nostres dies aquí al nostre país, no? Parla de la memòria històrica del passat de tots nosaltres que ens fa ser d'alguna manera i l'hem d'acceptar per poder refundar el nostre futur. Parla de l'amor, de la mort, dels grans temes tràgics. No? Veiem-me amb el mort! Litoral i la sèrie que va continuar amb incendis, boscos i cels han convertit Muawad en un dramaturg molt representat. El que escriu Muawad és gran teatre i és una mica, jo últimament penso que és una mica com el Miquel Martí Pol, no? Que era el poeta del poble. És gran poesia, però el poble. El que fa Muawad és gran tragèdia, gran teatre, però no és críptic, és pel poble. I el poble l'entén i el comparteix i el viu d'una manera completament lleugera. El pare! Som, doncs, en el moment on Wilfried arriba al lloc de sepultura i decideix rentar el cos del seu pare. Imatge impactant com cap altre. I acció! Wilfried, despulles el cos del teu pare com si traguessis el vel que amaga la cara de la lluna. Una posada en escena efectiva acull un univers poètic, un exercici de recerca i de memòria que finalment ens conduirà al litoral, al mar, principi i fi de totes les coses. Sento la remor de les onades que s'entrellacen fins a la riba.